Sí, clarament. Perquè o sigui, el que estan intentant fer aquí, o sigui, el que el Partit Popular vol fer a Catalunya, és el que ja han fet al País Valencià. Al País Valencià hi ha dues línies. Hi ha la línia en valencià i la línia en espanyol. No? Què passa? Hi ha aquestes dues línies, hi ha molta més gent que està demanant que vol fer la línia en valencià, però no hi ha prou places. És a dir, hi ha un percentatge molt elevat de gent, d'estudiants, que voldrien estudiar en valencià i no poden. Perquè no posen més professors, no donen més classes. I llavors, el que mica en mica van fent és van prioritzant més la línia en espanyol que la línia en valencià. I el que volen és anar separant, anar dividint la classe del valencià a la classe de l'espanyol i anar traient els recursos per fer en situació d'igualtat el que és la línia del valencià. Clar, aquí a Catalunya mai s'havia plantejat de fer dues línies. Val? Quan es va fer el model d'educació, es va dir, doncs, només hi haurà un sol model que integrarà tothom. No? Aquí també per aquesta proximitat que comentàvem abans de les dues llengües, entre el català i l'espanyol, doncs, no estem parlant de dues llengües absolutament diferents, sinó que hi ha molts punts de contacte. També va ser l'aposta que es va fer en un moment on la composició demogràfica de Catalunya sempre s'ha caracteritzat per tenir molta immigració, sempre, vull dir, ara des dels anys 60 va haver-hi un flux molt important de gent que va venir dels altres territoris de l'estat espanyol, però abans, a principis del segle XX hi havia hagut un altre, al segle XIX hi havia hagut un altre, vull dir que sempre històricament ha estat així. I el que es va apostar clarament va ser per crear una sola línia, perquè s'entenia i s'entén ara que això és la millor garantia de cohesionar i d'integrar més a la societat. Aleshores, aquest és un dels valors que ha caracteritzat i ha definit molt el model d'escola d'aquí i tots els intents que hi ha ara per part de 13 famílies, 13, de demanar que l'educació ha de ser en castellà pels seus fills, van en la línia d'intentar ja crear un primer precedent, de separar i de crear un grup d'alumnes que fan en català i un altre en espanyol. I després, el següent pas serà intentar anar eixamplant això i anar fent doncs, que es vagi fent més gran, més gran, més gran.